属于那种原始的状态。你在你这个交流和咱们一个交流的时候，你是什么样的？然后咱们这个家庭来对吗？这样呢，就是在这个家庭里面，咱们对吧？大家想咱们怎样，就是咱们还是嗯，咱们现在这个阶段呢，这个环境比较的，这个交通比较的情况，就是咱们比较的环境。Por esta institución, que tiene una forma de la ciudadanía, que se hace una cosa igual.
别人是低价买到低价的时候，他就会给我。对啊，我们因为是家里那个人，嗯，人家帮人家就是人家，那个东西在国内代理的人。那国内代理的话，人家就得多想什么买一台维修，就不像我们买一台什么。对，然后就是现在很多人帮人工把东西，因为他们自己没财力，你想包括包材料这方面。也从信息加速型的上面，那就是说，你们比较使用，比较的快。广告的这样子的使用，比较容易。包括你这样子的使用，就是这样。对，他们发现我们这里比较关注，使用双子型的啊，还是比较的方便。对，我们知道的这些南方菜，在咱们家的我们这里比较多，因为它是自然的，比较的新鲜，然后我们经常会吃。这种，这个人是。A partir de un tema final, también. Si no tienen la política aún también, como la están invitada en el punto de forma calculada, y como una actividad administrativa, ya se me ha hecho. Propia de la política neoliberal, y sino también como una actividad orientada a cultivar la solidaridad, y el contexto de vivir y el sentimiento moral. Como esto con el motivo de que el miedo de que las personas viven y el de conexión. Con la por delante y el partido social tienen que distribuir el problema de equidad y el inclusivo y el tomado. Que si les tenemos esta idea, siempre consideren que el don y el don son los que podemos garantizar este sistema con esta idea personal. Donar para su derecho, su potencial y la voluntad moral y la seguridad. El otro del don, aunque sí, la identidad, la identidad y la mente, hace que las relaciones interpersonales siguen sus instituciones y las pueden evitar como dones. Y el caso de la humanidad tanto de significar que no es vulnerable como al valor de importancia de empatía y de su efecto. De hecho, en el monte de dones, la autonomía de libertad se interpreta como creación y no como suficiencia, dignidad, separación o fragmentación. La política utilizada no es una construcción que significa no es a personas como varios, sino que se espera a veces en el momento. Pero eso no puede ser únicamente recorrer acciones afirmativas, recorrer legal o políticas de acuerdo. En cada dimensión es absolutamente necesario. En tantas cosas, se puede ser un plato. Sí, se puede ser un plato. La perspectiva es una persona y comportamiento de vida de Juan para pasar a ella. Si lo comentan, identidad masculina y femenina, que superen la sensibilidad de la realidad, que suponen que superen la mística del feminismo, del feminismo. Que superen la mística de la humanidad, de la identidad y el terrorismo por su masculinización en nuestra vida. La feminización política es reforzar en una época de responsabilidad y atención. Que no se suele hacer su cuestión en una cuestión cualitativa, sino que es sobre todo cualitativa. Una ética de responsabilidad que reforce el facilitamiento del arte y el reconocimiento de su necesidad. Así, las otras son mismas que la nuestra realidad universal. Y la normalidad de la dependencia, que va a terminar que es un estigma negativo. Pero no funciona como un ser necesario y universal de la relación humana. Esta construcción debe necesitar un poco más de satisfacer y de la relación. Y entonces decimos que es un poco una amenaza. Y así también se interesa a nuestra ausencia. Pero es difícil convertir el valor público, conferir el valor público, tanto en la voluntad de atención como en el don que es protagonista. Hay cinco meses. Es donde distribuir las actividades en diferentes medios se componen la sociedad. Siguen a nuestro don. Falta una ética de la responsabilidad que nos busca que las personas no son autónomas, pero que se sienten, sino dependientes y necesitados. Pero la cual cosa es la actividad de atención. A veces, definida como actitud cívica y cómo se debe definir su vida. En definitiva, la civilización de la política es decir, una auténtica responsabilidad de protección y civilidad, que no podemos construir un imán de civilidad con su propio movimiento de la vida, y tampoco con el derecho de sanidad de la vida.
seguro que está haciendo el dinero. Pero no es necesario que sí. Y por fin, mi persona que tiene que dejarse. Pensaste que su dinero será necesario en el primer día y con su construir una comunidad a través de la seguridad. Por eso, tenemos que poder dejar de ser reflexión del país que volvemos a comenzar con nuestro trabajo. Tiene una sustancia en el solo de momento, la de la
desde antes de Lula, los actores políticos, artísticamente la mundial, que han estado en la calle de Lula, en el campo de Lula, en la calle de Lula, de Lula, la situación en la que nos encontramos es que actualmente existe el gobierno de que tenemos una manera de liderar que consideramos un gobierno parlamentario, que fue un impacto de seguridad, un impacto de legislatura, pero son los partidos que van a tener que ver con aquello que viene de la familia o de madre, el tipo de agricultura de la que nosotros sí tenemos que tener con nuestro gobierno, que tiene que ver con el interés. Porque cuando la gente que está con nosotros, cuando la gente que está con nosotros, esto es importante tenerlo en cuenta, porque eso dice algo al respecto de las dificultades que podemos tener para desarrollar cuando volvimos de la violencia. No solamente porque efectivamente contra Luis, que había sido capaz de tener una baja de ocupar el espacio del cambio político de manera casi total, dejando a la subsidiaria, ocurre en el Ayuntamiento de Valencia, y Mireia podría hablar de eso durante largo rato, sino fundamentalmente porque, claro, ante esa espectacularización del cambio político, como dice un buen amigo, cuando parece que lo que pasa en Valencia es ya la fase superior del cambio político, ¿qué puede hacer Podemos? ¿Cuál es el sentido de Podemos cuando tiene que estar enfrentándose a esa imagen, a ese constructo, y al mismo tiempo sabe que aquellos que están ejerciendo realmente el poder a partir de esos vehículos simbólicos son, sin embargo, partidos que no contemplan como legado eso que sí que nosotros tendría que importar? Ese tipo de problemas que quería situar como diagnóstico. Y claro, eso nos marca una pregunta que es fundamental, y es ¿qué puede ser Podemos en el País Valenciano, en un País Valenciano en el que ese cambio político está referenciado en contra? Segunda parte, el 15M. Creo que el 15M tiene exclusivamente dos legados. Dos legados que podemos entender con muchísima sencillez. Creo que el 15M propone, al mismo tiempo que una ampliación de derechos, que es básica, y que creo que es lo que lo dota de un carácter constituyente, porque lo constituyente no es, ahora que estamos con la celebración de los 38 años de la Constitución Española, lo constituyente es, sobre todo, el que haya gente en la calle que esté reivindicando derechos, defendiéndolos y ampliando la base de derechos de la gente. Lo constituyente no es un proceso que se abre en el Parlamento, y lo constituyente no es como un momento legislativo, es un momento de pelea, de lucha y de construcción de esa base. En ese sentido, lo constituyente solamente muere cuando muere el espíritu de lucha de cada uno de nosotros para estar defendiendo eso. El 15M, en tanto que tiene como ese fundamento radical, vamos a repensar completamente nuestra condición de sujetos de derechos, que es lo que pasa cuando se llenan las plazas, está abriendo una fase constituyente que no se ha cerrado todavía. Y la segunda parte es que al mismo tiempo, sobre esa baza, lo hace con una lógica que es nueva dentro del léxico político, no solamente español, sino mundial. Y ahí sí que hay un componente histórico que no es el 15M, pero sí del que el 15M forma parte, que tiene que ver con la desrepresentación. Si no nos representan, no significaba esto de estos no nos representan, pero buscaremos otros que sí que nos representen. Lo que yo estaba diciendo es, ojo, es que a lo mejor esta lógica de la delegación de la acción política en un conjunto de representantes que están resguardados en unos textos legales que dicen que son el pueblo, pues no nos vale. Y lo que nos vale realmente es que cada uno de nosotros tengamos derecho y capacidad para estar participando de manera activa en las decisiones políticas. Claro, la representación significa, sobre todo, abrir espacios que bloqueen la lógica de la democracia representativa para que se abra el espacio a la democracia participativa. Esto da para mucho que pensar, porque creo que es una hipótesis política como para desarrollar. Todo el mundo habla de ella, pero nadie ha sido realmente capaz de ponerla en solfa, ¿no? Pero son dos elementos que marcan un horizonte. Y con ese horizonte creo que hay una clave. Es decir, ¿cómo pensaba el 15M esa de la representación? ¿Cómo pensaba el 15M esa ampliación de derechos, tanto sociales como políticos? A partir de la participación directa, a partir de los encuentros. El 15M se movía entonces en dos fases.
tenía una fase, que era una fase simbólica, que era ese momento histórico en el que la gente lanza un proyecto político completamente distinto y abre una era nueva en la historia política de España, pero al mismo tiempo estaba sirviendo de espacio de encuentro real, físico, en el que se tejía comunidad y se tejían relaciones sociales. Eso radicaba el 15M en la Asamblea, pero radicaba el 15M sobre todo en los espacios de encuentro, cuando en Valencia o en cualquier gran ciudad, en realidad, el 15M lo que hace es descomponerse para ir construyendo comités de barrio, espacios barriales en los que se desarrollan luego, durante varios años, un conjunto de prácticas. Luego dan sentido a las mareas y luego dan sentido al propio Podemos cuando toca dar ese paso institucional. De lo que estamos hablando es de algo que otros teóricos habían pensado también, como, por ejemplo, el principio de subsidiariedad, ¿no? Es decir, el hecho de que sea la administración local y mi capacidad para estar trabajando directamente con ella la que me satisfaga las necesidades como pueblo, como población. Y eso solamente tiene sentido en la medida en la que, claro, yo soy sujeto ante esa institución. ¿Qué quiero decir eso? Que la relación de la proximidad con la toma de decisiones, la localidad de la toma de decisiones, es capital para pensarnos como sujeto de cambio. ¿Por qué? Porque los movimientos sociales o porque la comunidad no existe en las instituciones abstractas, no existe en el mercado global. La sociedad no es eso que dicen los neoliberales, que es el régimen de intercambio e interdependencia global, sino que existe fundamentalmente en las calles, en los barrios y en los municipios. Si tenemos en cuenta eso, ¿qué es lo que estamos pensando como ese legado de esa representación, localización y ampliación de derechos? Estamos hablando de política de proximidad. La política solamente puede ser un ejercicio de soberanía efectiva de la ciudadanía cuando los mecanismos que se tienen para interactuar son próximos y son cercanos. Si no lo son, no funciona. Esto, y a tercera parte concluyo, es justamente lo que tiene que ser el reflejo de ese Podemos que tiene que empujar en un sentido distinto a los partidos que ocupan ahora mismo el gobierno del Pacto del Botánico para definir su propia identidad política, nuestra propia identidad política. Y ahí es donde están dos claves, porque Carmen ya ha hablado de feminizar, y creo que nos daría para mucho rato. Y yo voy a hablar de una forma muy concreta, de federalizar, que tiene que ver con municipalizar. Si nosotros no estábamos en serio, que pueda ser un partido que tiene que ser ya esa imagen de la sociedad, del país, de la comunidad, que tiene que venir, lo que tenemos que hacerlo próximo. Y hacerlo próximo significa no cambiar, ahora que se habla tanto de federalismo a escala estatal y parece que todos los proyectos que van a vista alegre van a decir que son federales y ahí seguramente, bueno, aparezca cualquier cosa y todos estemos de acuerdo. Lo que no se puede hacer es cambiar una centralidad por otra. No se puede cambiar la centralidad de Madrid por la centralidad de Valencia. Y bueno, quiero decir, hay alguien que es de Gata, hay alguien que es de Castellón y creo que saben esto bien. Y seguramente si estuviésemos con alguien que fuese de Peñarós y alguien que fuese de Callosa de Segura lo tendrían todavía más claro. Porque no se va a crecer en Valencia, bueno, perdón por la grosería, pero ni de coña, ¿no? Ser capaz de hacer una política democrática es ser capaz de descentralizar. Descentralizar significa desarrollar mecanismos de empoderamiento local. Y eso significa habilitar procesos democráticos y de empoderamiento que no estén bajo el único control central. Si nosotros queremos asumir como legado histórico, no solamente como respuesta casi sacerdotal al fetiche del 15M, aquello que fue, lo que tenemos que pensar es justamente cuáles son las condiciones de esa ruptura, de representar y ampliar derechos, que significa fundamentalmente empoderar desde la lógica local el trabajo que cada uno haga para ser capaz de ser más potentes y más efectivos. En tanto que seamos capaces de construir esas redes, estaremos también generando una información, estaremos generando unas condiciones y unas formas de vida, estaremos generando un conjunto de relaciones sociales y una comunidad que por sí misma nos distanciará a cualquier proyecto que se plantee desde las altas esferas, desde un despacho, desde un partido, desde un parlamento o desde una burocracia. Si Podemos tiene que ser útil y tiene que distinguirse de todo lo que hay, y eso es algo que sí que he dicho ya en alguna ocasión, en un momento de crisis de Podemos, como creo que es en el que estamos, hay como dos posibilidades. O ser un partido como todos los demás, o ser algo completamente distinto. ¿Y qué es lo que pasa? Que si optamos por ser un partido como todos los demás, lo que va a ocurrir, lo que nos va a ocurrir, es que nos van a ganar. Porque a ser partido como todos los demás, aquellos que tienen 40 años de experiencia de despacheo, de aparateo, de enchufeo, de todo lo que sabemos,
nos pegan mil vueltas. Lo otro es arriesgado. Lo otro tiene que ver con tejer red. Lo otro tiene que ver con generar comunidad. Lo otro tiene que ver con descentralizar. Lo otro tiene que ver con arriesgarse. Realmente, claro, claro que tiene que ver con arriesgarse. Pero en el momento en el que lo hacemos, estamos abriendo ese campo de nuevo que nos permite pensarnos, pensar las condiciones siquiera, antes de pensarnos a nosotros mismos, pensar las condiciones para pensarnos como ese sujeto político que tiene que ser capaz de traducir en prácticas concretas eso que nos tiene que distinguir del compromiso del Partido Socialista. Así que si recogemos ese legado del 15M, lo desarrollamos prácticamente entendiendo que las condiciones del cambio político en el Estado y en el país valenciano son radicalmente distintas, entonces a lo mejor estamos en el mejor camino para pensar que el Podemos que nos hace falta es uno que no puede jugar exactamente de las mismas formas que en Valencia, que por ejemplo en Madrid. Bueno, moltes gràcies. Jo sóc Teresa, que ja m'heu presentat abans i que m'agrada molt bé també. Vull donar les gràcies als germans de Madrid i als organitzadors de l'acte per donar-me l'oportunitat de participar així avui en aquesta trobada. Penso que és molt, molt, molt necessària. A més, m'agrada molt aquesta mixtura de comarques, de nord, sud i de València que tenim, no? Està molt bé. Bueno, jo crec que quan ens fem la pregunta de quin Podem volem per al País Valencià, ens hem de preguntar també quin País Valencià volem, no? I a l'hora de construir una organització que ens permeta caminar cap a aquest país, tal com l'entenem nosaltres, jo vaig a tractar de contestar això des del punt de vista lingüístic, que estiguem on jo me mereix més. Bé, primer hem de començar assumint que el País Valencià té un tret antropològic característic que hem de tindre en compte a l'hora de construir un espai polític propi i de vertebrar-nos com a comunitat o com a país, i és que som un territori on conviuen diferents llengües. Això ens ha de donar por? No, això ens ha de fer sentir-nos afortunats, perquè com deia el nostre benvolgut Jesús Tusson, que és el catedràtic de la Universitat de Barcelona, nascut a València, un dels més prestigiosos en lingüística, la diversitat lingüística és un tresor que no podem permetre'ns perdre. No? Malauradament, venim de 20 anys de polítiques lingüístiques, de maltractament, de verdaders greuges, d'on podem destacar la invisibilització o la mala utilització de la llengua en l'àmbit públic per part de les administracions, per part dels polítics, retallades educatives que a més es feien en més força en les línies en valencià, marginació, per tant, de la llengua valenciana o del català a l'escola, front a les llengües fortes com són el castellà i l'anglès, no? I a més un maltractament mediàtic que tots sabem, com a Canal 9 s'estereotipava moltíssim el parlant de català com una persona rural, amb poca educació, inclús moltes voltes escatològica, no? No només això, sinó que a més el Partit Popular ha estat negant durant 20 anys la unitat lingüística del català, que és una qüestió on hi ha unanimitat acadèmica absoluta. I per tant, bueno, venim d'una etapa doncs, que hem de tindre en compte que no partim de zero, sinó que partim de menys 20. I per tant hi ha molta feina que fer. S'ha maltractat no només la llengua en si mateixa, sinó que a més s'ha maltractat els seus parlants i s'han creat una sèrie de tensions i de divisions completament innecessàries. No? Per tant, en aquesta nova etapa, quins són els desafios que tenim? Doncs hem de fer una promoció lingüística molt forta en les institucions, diguem, en l'administració, a l'educació també i a l'àmbit mediàtic, que això també caldrà parlar-ho quan s'obriga a Canal 9 una altra vegada pròximament. Però jo crec que, i també ahir hem de marcar nosaltres la diferència, aquesta promoció s'ha de fer amb rigor absolut. Què vol dir això? Doncs que hem de resoldre els problemes que tenim de vitalitat lingüística, els problemes que tenim de convivència entre diferents llengües, deixant un poc de banda els sentiments, deixar un poc de banda el tema d'utilitzar la llengua com a arma política i escoltant un poc el criteri de persones que són expertes en la matèria, perquè al igual que quan fem una reforma educativa hem d'escoltar, no s'escolta molt a la comunitat educativa, a l'hora de planificar
un pla d'acció per a recuperar una llengua, hem d'escoltar també a les persones que són expertes en aquest tema, no? Des d'una perspectiva tan cultural com d'aprenentatge de la llengua. I en aquest sentit m'agradaria comentar un poc el tema del plurilingüisme, perquè ara està també molt en boga, és molt actual. I bé, es tracta d'una qüestió que és fonamental a l'hora de vertebrar un territori on conviuen diverses llengües com el nostre. I en el tema de l'educació es tracta d'una concepció que sabem que ha funcionat molt bé en territoris com Galícia, com el País Basc o com Catalunya. S'han complit els objectius. Quins són aquests objectius? Doncs que l'estudiantat termine la seva, diguem, fase secundària d'educació dominant bé dues llengües, que són les llengües pròpies, i diguem, en un control més o menys acceptable d'una llengua estrangera. Doncs, i això per què ha funcionat? Perquè s'ha aplicat escoltant a experts en pedagogia i en adquisició de llengües. Per què no va funcionar el decret de plurilingüisme del Partit Popular? Doncs perquè es va entendre com una oportunitat de guanyar vots a costa, no oblidem, de l'educació dels nostres fills i filles, no? I van ignorar d'igual manera que van fer amb la redacció de la LOMCE, van ignorar també el criteri de persones expertes en el tema. I ara és quan jo me faig la pregunta, que suposo que ens la fem tots, quin és el paper que nosaltres hem de jugar en aquesta qüestió, en el panorama polític actual. Doncs, evidentment, com a oposició, jo crec que hem de fiscalitzar les polítiques lingüístiques que s'estan fent i per tal que no es facin ni amb el comptador de vots en la mà ni tampoc excessivament tirant de sentiments, no? Hem de mirar sempre que es dissenya una planificació i unes polítiques lingüístiques amb sentit comú i escoltant, com dic, a persones que se dediquen a fer recerca en aquest tipus de temes. Un exemple clar ha sigut l'esborrany del decret de plurilingüisme que han llançat fa poc des de la Conselleria d'Educació. Pense jo personalment, com a lingüista i com a persona que sap de plurilingüisme, que és un decret que està molt bé, tot i que em genera també alguns dubtes i pense que és important que nosaltres, com una formació nova i que vol marcar la diferència, no? que destaquem aquests dubtes, que són, per exemple, a l'hora d'enfortir la cohesió entre els territoris de predomini castellanoparlant i territoris de predomini valencianoparlant, el decret no combatís aquesta desvertebració que existís ara, es manté l'exempció lingüística per a les comunitats de predomini castellanoparlant. És a dir, aquestes comunitats no tenen l'obligació de ser avaluades en valencià, els estudiants d'aquestes comunitats. I això jo crec que Compromís ho ha vist, per exemple, com una manera d'apagar un poc, que és molt incòmode, que és enfrontar-se a una realitat en la que estan aïllant a una comunitat educativa i a una sèrie d'estudiants, que després a mig termini i a llarg termini, aquestes persones, si volen accedir a la funció pública o si volen estudiar en les universitats de València i de Castelló, que pertanyen a la mateixa Conselleria d'Educació, que pertanyen a les seues escoles, es veuran en un desavantatge respecte als seus companys, no? I això em genera dubtes, i una altra cosa que em genera dubtes és que parla també de la llengua de signes, aprofitant també avui que tenim persones que saben prou d'això, parla de la llengua de signes, però no concreta tampoc quin tipus d'integració, quin tipus d'inclusió de la llengua de signes es fa en el nou decret, no? En el nou pla. I bé, dit això, jo pense que precisament, com he dit, en temes com aquest, com l'exempció lingüística o com la inclusió de la llengua de signes, és on hem de marcar la diferència amb la resta de forces polítiques, que és difícil, però que sí que es pot, s'ha de ser valent, com deia Jaime. I bé, jo crec que hem de reivindicar el nostre patrimoni cultural i lingüístic des d'una perspectiva, per tant, intercultural, no? d'intercanvi entre les diferents identitats i sensibilitats que tenim al País Valencià i tractar de que aquest valencianisme que hem de reivindicar doncs siga inclusiu i no excloent com el que s'ha promogut fins ara i com el que, en la meva opinió, tampoc està contra el qual tampoc està lluitant molt, no? I, bueno, jo no me vull allargar més. Així que, si voleu, després, per suposat, per preguntes, estaré encantada de respondre. Moltes gràcies.
Val. En primer lloc, també volia donar les gràcies primer a totes les persones que esteu ací, no? Per destinar una part del vostre temps a escoltar-nos i estem organitzant aquest acte per pensar que podríem aportar alguna cosa bona, espero que així siga. Respecte de la descripció de Twitter, jo crec que hem de donar-li un repte a Teresa, que és que en 140 caràcters siga capaç de resumir el seu currículum, es planteja ese repte per a la pròxima ocasió. Jo, quan em van fer la pregunta de quin Podem és el que volem, jo crec que aquesta és una qüestió que totes les persones que estem en Podem ens estem plantejant des del principi. És cert, com deia Jaime, que estem en un moment de crisi i necessitem aquestes respostes. I segurament en els pròxims mesos ens donarem les respostes, però continuarem fent-nos la mateixa pregunta, perquè jo crec que està en el nostre ADN, no, d'estar contínuament qüestionant-nos què és el que volem. I aquests dies he estat reflexionant i aquest matí, quan venia cap a València, des del sud, com s'ha dit, no tant pel sud, sud-centre, però sí del sud, venia i em plantejava quin és el Podem que jo vull. I ha sigut quan m'ha donat compte que és que m'estava plantejant mal la pregunta, perquè no es tracta de quin és el Podem que jo vull, es tracta de quin és el Podem que volen totes les persones, perquè òbviament tots estem així per aquesta indignació que parlàvem, som persones indignades amb una forma de fer política, ens reunim al voltant de Podem, però després cada un continua tinguent els seus sentiments, els seus valors, i crec que és necessari un Podem que siga capaç d'unir a totes aquestes persones que estem indignades, però que estem indignades per diferents motius també. I aquest és el repte que tenim per davant, no? Jo estic completament d'acord que una solució és la federalització a tots els nivells, també com s'ha apuntat, cap amunt, però també cap avall. No es tracta de passar Madrid per València. Hi haurà moltes zones del territori que no entendrien aquesta descentralització o aquesta desfederalització. Estic perdent el paper. Que no entendrien aquesta desfederalització, aquesta construcció de la federalització passant Madrid per València. I pensem en la Vega Baja, on tot allò que sona a valencià causa certa urticària i probablement en molta raó per aquest valencianisme excloent que durant molt de temps s'ha estat treballant. Per tant, la federalització és un repte afrontat per a Podem, cap amunt i cap avall. També estic d'acord amb el que s'ha comentat de feminitzar el partit. És una necessitat que tenim, òbviament. Però jo apuntaria com un tercer pilar. S'ha de federalitzar, s'ha de feminitzar i s'ha de valencianitzar. El que passa és que valencianitzar és un concepte, a mi personalment no m'acaba d'agradar per diferents motius, però en aquells llocs del territori que estem algo allunyats de València, això de valencianitzar sona un poc estrany. Hi ha un altre concepte que s'ha utilitzat moltes voltes, que és el nacionalisme, no? Que també és un concepte que està com mal vist. És curiós que estiga, no pensar, és curiós que estiga mal vist dir que una persona és nacionalista quan precisament les persones que li han volgut donar una connotació negativa a la paraula nacionalista són els més nacionalistes. El que passa és que hauria de definir dos tipus de nacionalisme, no? Està aquest nacionalisme centralista o espanyolisme, que són els que s'han dedicat a dir que sent un nacionalista perifèric, per entendre-nos, és una cosa que ens fa que és bo. No? I a la meva manera d'entendre, i salvant les distàncies, perquè hi ha moltíssimes distàncies, però si tenim un paral·lelisme i feminitzar la paraula nacionalisme, aquest nacionalisme central seria com el masclisme, no? El que tracta d'imposar la superioritat d'un gènere sobre l'altre. Aquest nacionalisme centralista el que tracta és d'imposar una llengua, una cultura sobre la resta. Mentre que els nacionalismes perifèrics el que traten és de defensar la imposició d'aquesta llengua que està en una superioritat, no? Llavors, aquest nacionalisme perifèric seria com el feminisme, que tracta de lluitar contra l'altre. Però bueno, una reflexió, i fa unes setmanes estàvem un dia que no estàvem avorrits, no sabíem què fer, i ens vam començar a pensar d'aquestes coses i vam inventar una paraula nova. I era, vam dir, si al final el que es tracta és de posar en valor unes característiques culturals del territori,
per què no li anomenem, en lloc de valencianisme o nacionalisme, li anomenem culturalisme? I em va agradar, no? Perquè no té les connotacions de valencianisme, inclou tot el territori i no incorpora tots els aspectes negatius del nacionalisme. Per tant, jo crec que el Podem que volem ha de ser federal, s'ha de federalitzar el Podem, s'ha de feminitzar i també l'hem de culturalitzar, seria com la tercera part que ens quedaria. I s'ha de culturalitzar, com deia Teresa, cap a fora, en totes les coses que ella ha estat explicant. Quan vam comentar què parlaríem cadascú, com Teresa va dir que anava a parlar d'aquestes coses, jo m'ho vaig deixar de banda, però és que necessito contar un cas que em va passar que jo crec que il·lustra molt tot el camí que encara ens queda per fer, no sols per a culturalitzar o valencianitzar el partit, sinó el partit que ho podem, sinó la societat. El passat dimarts, dia de la Constitució, jo estava en Gata, jo soc regidor, i em vaig dirigir a la Guàrdia Civil del poble com a regidor, vas parlar en valencià, i la resposta va ser: esto es España, háblanos en español. Fa 40 anys que va morir un dictador i encara tenim aquests comportaments. Va ser molt dur, tindré que escoltar. Jo vaig insistir que no anava a parlar en castellà i finalment em van demanar el DNI, es van prendre nota de les noves dades i em van dir que em citarien a una pròxima entrevista. Jo vaig pensar, igual és una entrevista de treball perquè es passa de traductor. No sé, que la Guàrdia Civil et diga, vas presentar-te una entrevista, no ho fes molt bé, probablement. Per tant, jo crec que és molt important, perquè al final, i tornant al paral·lelisme que feia abans en els termes nacionalisme, nacionalisme del masculisme i el feminisme, al final es tracta de dues llengües que estan convivint en el territori, però hem d'acceptar que una d'elles està en una posició de dominació sobre l'altra. Per tant, hem de cuidar i hem de, a mi m'agrada molt dir, malcriar, no? En un sentit positiu, com fan els iaios en els seus nets, no? Els malcrien, jo crec que hem de malcriar el valencià per a que al final estigui en igualtat de condicions que el castellà. I aquesta valencianització o aquesta culturalització que s'ha de fer cap a fora, com deia Teresa, jo crec que també és molt important que la fem cap a dins de Podem. I vaig il·lustrar-ho també amb un altre exemple que a mi em va... Jo crec que en si no té molta importància, però sí que és el reflexe d'una manera d'actuar que estem Podem. Sabeu que fa poquet va iniciar una campanya que es deia Hacemos. Recordeu? Hacemos. Clar, quan m'envien tota la documentació de l'Hacemos i em diuen, no, has de fer campanya de Hacemos en Gata. Al Gata. Gata fa molt poc vam fer una enquesta, en Gata el 95% de la població diu que utilitza normalment el valencià, el 95%. No, la Guàrdia Civil. Deu ser ese 5%. Això és cert. No ho havia pensat, però segurament. Val? El 95% usa el valencià. I clar, jo no puc fer una campanya que es diu Hacemos, perquè al final la gent dirà, no, què passa? Si ho dius en castellà, millor, no? Clar, però si aquesta campanya la portem al territori, Hacemos com seria en valencià? Fem. Si busqueu en el diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, diu que fem és l'excrement de l'animal. Per tant, el que estem fent, els caps pensants de Madrid van fer una campanya que era destinem 500.000 euros a caca de gos. És que és així. Per tant, necessitem que el Podem incorpore la defensa del valencià dins del propi de la pròpia estructura, que al final no siguem els quatre que estem en la perifèria que ens estem discutint tots els dies per aconseguir aquestes coses. Jo crec que tots haurem anat en reunions on s'ha estat hores i hores discutint si anem a parlar en castellà, si anem a parlar en valencià. Aquestes coses jo crec que no caben en aquest moviment. És com torna a fer el mateix exemple, el mateix paral·lelisme. Hem de feminitzar el partit, ningú ha de qüestionar per què busquem la paritat de gènere, que és una qüestió jo crec que tots tenim assumida. Per tant, en el tema de la llengua hem d'actuar de la mateixa manera, no s'ha de discutir. Vivim en un territori que hi ha dues llengües i les dues s'han de parlar i
En el cas del valencià, a més l'hem de malcriar perquè és com el discrimina. Això vol dir que tractar el valencià com una qüestió de drets, no com una qüestió d'elecció. No hem triat parlar valencià, intentava explicar-li a la Guàrdia Civil, jo no he triat parlar en valencià, jo tinc el dret de parlar en valencià i tu has de respectar-me, el meu dret. I jo crec que aquest Podem que ha de vindre ha de ser un Podem federalista, ha de ser un Podem més feminitzat, no més feminista, més feminitzat i també més culturalista, no? És aquesta paraula que ens hem inventat, que no sé si prosperarà, però a mi m'agrada. I ja, si després hi ha alguna pregunta, doncs estaré encantat de contestar-la. Moltes gràcies. Ya no llamé. Bueno, hola, pues yo soy Mireia y bé, pues tot el que s'està comentant així sembla que ens ha centrat prou bé, totes les inquietuds que tenim al voltant de la construcció de Podem en el País Valencià. Jo personalment sí que tenia clar des de l'inici, i li ho vaig comentar a Ferran, que és l'economista, que a mi jo vaig arribar a Podem perquè jo era activista de la Plataforma Auditoria Ciutadana del Deute i vaig arribar a Podem com a activista de la Plataforma Auditoria Ciutadana del Deute i el que m'he trobat és que, de sobte, malgrat que hem patit una fallida bancària que va ser al voltant del sorgiment del 15M, que aquesta fallida bancària, uns quants bancs importants han sigut una influència important per a tot el problema que ha hagut després del rescat, eren bancs valencians, com era Bancaixa, com era Banc de València, com era Aracamp. Estem desenvolupant una tasca política molt important avui en dia. Tenim regidors i regidores en molts municipis que són de Podem, malgrat que no és Podem qui està governant en els municipis perquè no es presenta en eleccions, com és el cas de l'Ajuntament de València, per cert, on treballo jo. Ha hagut un pacte del Botànic on Podem ha donat recolzament a Compromís i al PSPB per a una tasca de govern. I el que em sorprèn moltíssim i penso que és importantíssim que recuperem nosaltres com a partit, els militants, els cercles, les bases, les assemblees de cada poble i sobretot regidors, regidores units a les assemblees i els cercles de cada poble, és la qüestió de la justícia fiscal. A mi m'agradaria saber on estan els diners, perquè ens han portat mogolló de diners. El rescat bancari és una part del que ens han portat, però és que abans ens han portat molt més i per això els bancs han fet fallida. I el que em sorprèn moltíssim és que va haver un moviment prou fort demanant explicacions, un moviment cap a la transparència i d'alguna manera ho hem oblidat, hem començat a fer tasques de dia a dia, del dia a dia en les institucions ens ha devorat molt i això ho puc dir jo perquè estic treballant com a funcionari a l'Ajuntament i jo sé que es devora l'activitat diària i l'activitat diària té un procediment administratiu molt fort, moltes lleis que complir, que per cert no s'han estat complint durant molts anys i ara ens les fan complir, precisament ara que hem arribat altres als governs. I hem oblidat una part molt important i és què anem a fer, què anem a construir com a societat si no estem demanant explicacions del que ha passat amb els diners. Estem parlant de corrupció, estem parlant de jutjar a molts polítics. Això és un procés que durarà anys, alguns polítics seran jutjats perquè han portat diners. Però és que la banca ha fet moviments i ha provocat una fallida que està en el transfons de tota la enorme crisi social que tenim en aquest estat i al País Valencià de manera molt particular. I jo penso que això, des de Podem, hem de començar a reflexionar una altra vegada mitjançant processos de transparència. Jo penso que això, a més, és un treball de municipalisme molt potent, que en els pobles i també en la ciutat de València hauríem d'estar preguntant què passa amb els diners, què passa en el rescat bancari, què passa, per exemple, si s'heu enterat que ahir va eixir, que crec que avui, ha eixit la Comissió Europea ha posat una multa, ho tinc apuntat així, de 485 milions d'euros a tres entitats bancàries perquè han falsejat l'Euríbor. Pactaven i feien un càlcul de l'Euríbor que era fals. I això prové d'una denúncia d'un grup de gent, entre les quals està Juan Manuel Moreno Llagüe, que és
diputat en el Parlament andalús per Podem, precisament, que van detectar que això no, que no hi havia, no havia una pauta que responguera a uns criteris científics i que probablement l'Euríbor s'estava utilitzant per a benefici dels bancs. I ho han aconseguit demostrar i l'única cosa que s'ha fet és posar una multa i així ningú està dient res. Jo penso que tenim molt que rascar, això s'ha quedat, els moviments, la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute continua treballant i és un moviment molt minoritari i em sorprèn moltíssim que políticament no siguem capaços de treballar en el sentit de la transparència i no només de la corrupció. Repetís que és que la corrupció és un problema, però és que els bancs han furtat molt més que el yonqui del dinero, però molt més. Aleshores, estem tots molt ocupats del yonqui del dinero i què passa en la banca? No preguntem res, no anem a preguntar res. Hem rescatat a la banca, això està causant quantitat de patiment a moltíssimes famílies i en el País Valencià, a més, és que l'índex de pobresa és molt elevat, està al vora el 30%, no arriba, però està molt a prop. I jo crec que Podem és que ha de capitalitzar aquesta lluita, perquè aquesta lluita va estar en la base del 15M i això ha de continuar ahí. Hem de continuar preguntant i per a construir el Podem que volem i per a construir el País Valencià que volem, necessitem d'una banda saber què ha passat amb els diners, com s'ha produït una escandalosa corrupció al voltant de la banca amb la connivència dels polítics, què podem fer perquè això no torni a repetir-se, i això té que ser una auditoria i té que ser ciutadana, evidentment, i així és com no es repetirà, i quin model volem de País Valencià. I per a crear un model de País Valencià de justícia social, té que haver una justícia fiscal, necessitem un model de finançament públic, necessitem diners, i això no és només, com diu Compromís, el sistema de finançament, això està molt bé, però jo penso que nosaltres, com a Podem, hem d'anar més lluny, hem d'anar a buscar un model de justícia fiscal. I bé, al voltant de tot això hi ha molt dissent que parlar, jo sé que estic obrint un debat que a lo millor és molt especialitzat, però precisament per això ens han fet callar durant tants anys. És que això dels diners, això ho saben els economistes, no ho sap ningú més. I jo penso que no, dels diners sabem tots els que paguem impostos. I en aquest país paguem impostos tots perquè paguem un IVA del 20%. És a dir, la gent que està passant fam està pagant el rescat bancari. I això a mi em sembla molt greu. I pues res, crec que el Podem que volem, almenys el Podem que jo vull, que és un Podem que té la radicalitat de buscar el saber per què han passat aquestes coses que han passat, per què hem rescatat a la banca i com anem a fer per a que això no torni a passar. I bueno, moltes gràcies. Bueno, bona esprada. El primer que vaig a fer és ficar-me el cronòmetre perquè no voldria allargar-me més que Jaime, no m'ha passat mai i no me passarà. Aleshores, el primer això. Després, dir-vos que estic molt content d'estar ací i moltíssimes gràcies per haver-me convidat a aquest acte. I bueno, per a mi és un goig, és un plaer enorme de tindre un auditori com este. No? És un auditori moltíssim millor, vos ho assegure, que l'auditori que tenim en el Senat. Que està format per una gent bueno, que no és molt simpàtica amb nosaltres, que bàsicament es dedica a insultar-nos cada vegada que agafem la paraula i la resta del temps se la passen en la cafeteria i quan sona l'alarma, perquè hi ha una alarma fora de la càmera del Congrés que avisa quan s'ha de votar. La gent està en la cafeteria, ells, els del PP i del PSOE, quan sona l'alarma, entren, voten i quan acaba la votació se'n torna. Nosaltres compartim càmera amb una gent que no té cap tipus de respecte ni per les institucions, ni per la política en general. I per tant m'alegre molt de tindre un auditori que respecta les institucions i que respecta la política. Crec que quan pensem el Podem que volem, jo almenys me faig una pregunta. Jo el que tinc de fons, el pensament que tinc de fons és que Podem no és un fi en si mateix, sinó que Podem és un mitjà per aconseguir alguna cosa. Podem és un mitjà per a transformar la societat, per a canviar el país que hem tingut fins ara. I per tant, jo el que me pregunto és com podem guanyar? Com fem d'aquest partit un partit que sigui capaç de guanyar per a transformar el país que tenim i que hem tingut fins ara? Crec que d'això va la fase que s'obri ara i estem fent camí
cap a la nova Assemblea Ciutadana Estatal, que serà en el mes de febrer, el Vista Alegre 2, que se'n diu, i crec que el debat que n'hi ha de fons ahir és això, és com fem de Podem una organització que sigui capaç de guanyar, que sigui capaç de governar de guanyar les properes eleccions i, per tant, d'assolir posicions de govern. I jo crec que en el País Valencià en concret, en el cas que ens atany, del que es tracta és d'assumir que hem avançat un poc més que en la resta de l'Estat, que així ja estem en una fase inicial del canvi polític, però que aquest canvi polític encara no està consolidat. Aquest canvi polític encara li falta molt per aprofundir. I dic això perquè jo veig almenys tres paradoxes en la fase actual que estem, tres límits de la fase en què ens trobem. El primer d'aquests límits és que el govern de canvi que està en la Generalitat Valenciana és un govern que està liderat per un senyor, que és Ximo Puig, que ha donat suport a Mariano Rajoy i que ha volgut fer president al senyor Mariano Rajoy. I és curiós, perquè el govern de Mariano Rajoy és un govern que ha estat ofegant econòmicament a la Generalitat Valenciana, és un govern que es nega a donar-nos els diners que necessitem per a cobrir la nostra sanitat, la nostra educació, els nostres serveis socials, per a donar els diners que necessiten els nostres ajuntaments. I per tant, que el nostre president vote a aquest senyor i aposte per donar-li suport a aquest senyor, per a mi és un contrasentit que no té explicació i és un límit en el procés de canvi que hem engegat. La segona paradoxa que tenim és que Podem no està dins del govern, no forma part del govern de canvi. Per què no forma part d'aquest govern? No forma part perquè en el seu moment vam decidir no entrar en el Consell perquè pensàvem que anàvem a ser més decisius fora del govern que dins. Nosaltres vam prendre aquesta decisió perquè vam dir nosaltres no ens interessa tant tindre una conselleria com que les polítiques que nosaltres duem en el programa electoral es complisquen. I per a fer això sabem que el Partit Socialista sovint no estarà disposat a dur a terme algunes d'aquestes polítiques i per tant necessitem quedar-nos fora i des del Parlament dir ei, teniu que complir, i teniu que complir perquè si no, igual no us anem a passar uns pressupostos, igual no us anem a passar tal llei, igual no anem a passar-vos el nomenament de tal càrrec. Ens quedem fora per a garantir amb els nostres diputats, amb el vot dels nostres diputats, que es facin realitat les polítiques que hem acordat amb vosaltres. I això és una paradoxa. És una paradoxa que, per a que nosaltres puguem governar, ens hagin de quedar fora del govern. I la tercera paradoxa és que en el País Valencià vam fer una confluència de cara a les eleccions generals en Compromís i amb Esquerra Unida, però ha sigut una confluència sense confluència. En Catalunya i en Galícia s'estan estructurant forces polítiques que són fruit d'aquesta confluència. Xavi Domènech en Catalunya està liderant la formació d'En Comú Podem i en Marea s'està consolidant també. I en canvi així ens van presentar unes eleccions i després ens hem separat. Per tant, tenim una confluència sense confluència. Les forces del canvi així estem separades. I això també és un límit que és el que ha permès de fet que no tinguem la presidència de la Generalitat. Aleshores, jo el que em pregunto, crec que la pregunta que ens hem de fer és com construïm un Podem que pugui guanyar i, per tant, com construïm un Podem que siga majoritari. Jo crec que la resposta a això ens el trobem fora de Podem, mirant a la nostra societat, fixant-nos en el nostre poble, fixant-nos en què és el que diu la nostra gent, la gent del carrer, i d'altra banda mirant cap a dins i aprofitant tot allò que no hem aprofitat en els últims 2 anys. I jo crec que hem desaprofitat molt, molt, molt a la nostra base militar. Crec que hem deixat de banda moltes vegades tot el que podien aportar els nostres activistes, la gent que està en els cercles, en els consells ciutadans municipals, que són regidors a canvi de res, en els pobles, que s'han deixat la pell per aquest projecte, però que no han tingut moltes vegades capacitat de decisió en lo important. I crec que mirant cap a dins, aquesta és una de les apostes que hem de fer. I això ens du a un tema que ja han tret alguns companys, que és el de la federalització. Quan estàvem parlant d'aquestes coses entre alguns companys, Carla, que està allà al fons,
deia que igual no convé parlar de federalisme en singular, sinó que hem de parlar de federalismes en plural. I jo estic d'acord perquè crec que els federalismes es poden mirar des de perspectives molt diferents, perspectives que es complementen. I jo vos volia comentar, el meu rotllo d'esta esprada serà comentar-vos aquestes quatre perspectives que jo almenys veig. La primera és mirar la federalització de poder des de la perspectiva democràtica. Crec que hi ha una tensió entre la centralització, la concentració del poder en molt poques mans i la democràcia. Crec que hi ha una relació tensa entre les dues coses. Que hi ha més democràcia quan més descentralitzat i més desconcentrat està el poder. I crec que això almenys per dues raons. La primera és que quan tens un poder que no està centralitzat sinó que està desconcentrat en diverses instàncies, i les instàncies es contrapesen, de manera que una no predomina sobre l'altra i per tant una no pot cometre abusos sobre l'altra. Això és el sistema de pesos i contrapesos que en molts modes constitucionals és bo. La segona raó és que crec que la democràcia significa acostar el poder a la gent i a poder acostar els espais, les instàncies de decisió, de presa de decisió a la gent, que la gent tinga capacitat per prendre les decisions polítiques rellevants. Crec que això és democratització d'un espai, és democratització d'aquesta organització. Per tant, crec que la primera raó per a federalitzar-nos és senzillament que volem radicalitzar la democràcia dins de poder, per a que el poder no estigui concentrat, per a que hi hagi pesos i contrapesos i per a que la gent pugui exercir-lo realment. La segona perspectiva és mirar la federalització des del municipalisme. I nosaltres no volem una federalització que vagi de Madrid a València i se quedi ahí, com han dit Jaime i Jaume. Crec que hem de pensar la federalització des de un pensament que, a més, és molt propi d'Espanya, que és el republicanisme federal que va sorgir a mitjans del segle XIX i que va connectar després amb el naixement del moviment obrer i que no és només una forma de concebre l'organització de l'Estat, sinó que és, a més, una forma d'organització social. I que el que diu és la forma que volem d'organitzar la nostra societat és de baix cap a dalt, és des de les instàncies més minudes i més properes a la gent a les que estan més a dalt. I, per tant, crec que quan pensem la federalització hem de pensar en el municipi i l'hem de pensar des del municipi, des dels nostres barris i que des d'ahir és des d'on se comença a construir l'organització. És a dir, no volem un procés de descentralització pel qual el centre ordena i comença a cedir competències, sinó que crec que hem d'invertir la piràmide i començar a canviar el foc des d'on pensem podem i començar a pensar-lo des dels barris i des dels municipis. No tant des de lo macro com sí des de lo micro, no tant des de lo molar sinó des de lo molecular. La tercera perspectiva és la de la feminització. I crec que la feminització i la federalització de poder tenen una vinculació, és a dir, jo crec que la feminització té molt a veure en atendre a la gent i en escoltar-la. Crec que la forma de fer política masculina, machirula, etc., té molt a veure en jo parle i tu escoltes, jo te dicte i tu obeixes. Lo que conta és lo que dic jo i lo que tu digues m'importa poc. Lo que importa són les meves necessitats i no les teves. És, per tant, crec que feminitzar significa escoltar més a l'altre, ser més capaç de dialogar a l'altre i ser més capaç de cuidar als altres. Crec que necessitem feminitzar la nostra organització perquè hem de cuidar més dels nostres companys i hem d'atendre més a la gent que està fora de poder. I, per tant, això en primera instància, que crec que Podem ha de fer-se carn en el territori, ha de deixar de ser, Podem no s'ha de veure només com un senyor o diversos senyors que apareixen en el plató d'una televisió, sinó que el Podem ha de ser la cara i el cos del teu veí, del teu company de faena, del teu familiar, i esa persona que t'ajuda a resoldre un problema concret, que crea moviment, i me refereix que crea institucions concretes, que és capaç de crear una ràdio comunitària en el poble, una llibreria, que és capaç de donar als xiquets que no tenen llibres d'escola llibres d'escola, que és capaç de dur
quan el centre de salut no funciona, que és capaç de fer que funcioni perquè du una instància a l'Ajuntament, que és capaç de proveir a la gent ara i així de coses que són necessitats bàsiques i que no tenim. Crec que no podem esperar permanentment a accedir al poder, crec que no podem esperar eternament a la victòria final, crec que tenim que començar a donar-li solucions concretes a la gent des de ja. I crec que això és condició per a guanyar. Crec que no podem dir-li a la gent, no, tu vota'm i jo després ja faré per a que tinguis els problemes solucionats. No, crec que hem de començar a solucionar-los ara i crec que hem de començar a solucionar-los amb ells i amb ells. I després la segona cara de la feminització, que per a mi té a veure amb els lideratges. Crec que fins ara han tingut lideratges que estaven molt basats en, primer, en ser molt bons oradors, en tindre una capacitat d'oratòria amb una càrrega emocional molt forta, i segon, en tindre una visió estratègica del que s'havia de fer molt clara i molt ben definida. Jo crec que Pablo i Íñigo són dues persones, per exemple, que són molt bons oradors i que són persones que, a més, tenen una visió de què s'ha de fer per a guanyar molt bona. Però crec que a partir d'ara hem d'incorporar a aquests lideratges altres característiques també. Crec que hem de començar a valorar la capacitat de coordinar i d'organitzar tasques. Crec que hem d'incorporar la capacitat de ser sensible a les necessitats dels nostres companys i companyes i també ser capaços de dialogar i de polir aristes. Crec que, o sigui, jo quan penso en la feminització de la política penso molt en les dones que tinc en el meu entorn i sovint trobo això, trobo que tenen algunes capacitats o algunes fortaleses que jo no tinc i són aquestes, són una major capacitat d'organització. Sempre que, o sigui, nosaltres quan començàvem el Cercle de València sempre fèiem aquesta anàlisi de dir, ostres, sempre que toca organitzar alguna cosa, sempre que toca ficar una taula informativa, sempre que toca dur un equip de so o organitzar un mitjà o el que sigui, sempre s'encarreguen dones. I en canvi, quan toca agafar el micro, quan toca parlar davant de la gent, quan toca atendre un mitjà de comunicació, sempre s'encarreguen els homes. Per què? Per què aquesta diferenciació de tasques? Pues jo crec que és perquè les dones tendeixen més a cuidar de la gent que tenen el seu voltant, a escoltar-la més i atendre-la més, del que fem normalment els homes. I crec que en aquest sentit l'organització l'hem de feminitzar. L'hem de feminitzar l'organització sencera i també els lideratges. Crec que hem de començar a apreciar en política i per a liderar aquesta organització les característiques que s'han atribuït històricament a les dones. I la quarta perspectiva és per la plurinacionalitat. És la capacitat de dir, bueno, si hem dit que tenim un país de països, que Espanya és un país de països que en el qual conviuen diferents nacions, si tenim un país de països també necessitem un Podem que siga amb vols Podem. Un Podem que siga el Podem de cada territori i el Podem de cada municipi, que tinga capacitat d'adaptar-se al terreny, que tinga capacitat de, bueno, tindre en compte l'orografia, no? Los valles i les muntanyes, perdida d'alguna manera, que sigui capaç d'adaptar el projecte a les condicions que es donen en cada lloc. Perquè no és el mateix fer política en una ciutat que en un poble, no és el mateix fer política en Barcelona que en Badajoz. Hi ha condicions que canvien en el terreny i per tant necessitem organitzacions que s'adapten a aquestes condicions. Jo, per exemple, no espere que tinguem Pablos Iglesias per tot el territori. Crec que no és possible. I a més, no sé ni si seria desitjable, en el sentit que crec que necessitem una organització que tinga moltes altres característiques, que tinga gent amb altres fortaleses també, i per tant crec que també s'ha d'adaptar l'organització a les condicions, a les capacitats i a les fortaleses dels seus activistes i de les seues militants. I bàsicament, una altra cosa. La final. Hem de pensar la federalització com la capacitat de que els territoris i els municipis tinguin més competències, que tinguin més recursos, però també i hem de pensar en valencianitzar Podem i hem de pensar en adaptar Podem al País Valencià. L'altre dia Teresa Rodríguez en una entrevista deia una cosa que em va agradar molt, que és que deia que Podemos tenia que ser com una taronja. I jo com a valencià, perquè volia dir, joder, un taronja, vale, sí.
I deia que Podem ha de ser com una taronja perquè ha de tindre una corfa que siga comú, però ha de tindre gajos que siguin singulars, no? que siguin diferents. I jo crec que necessitem això, necessitem un Podemos que siga com a conjunt, però que després també tinga la capacitat de singularitzar-se i adaptar-se en cada municipi i en cada territori. Però al mateix temps, que hem de valencianitzar Podem, crec que també hem de dur lo valencià a Podem. Crec que d'alguna manera les instàncies més altes del partit, en la direcció del partit, en el Consell Ciutadà Estatal, en el Consell Coordinador, ha d'haver gent que posi la perspectiva valenciana damunt la taula i que diga, ei, companys, des del País Valencià això se veu així. Això, aquesta política o aquesta mesura que esteu proposant, o aquest discurs o aquesta intervenció, se veurà així i se llegirà així en el País Valencià, i crec que per tant hem d'introduir matisos. I això per a mi significa que no pot ser que tinguem un Consell Ciutadà Estatal on més del 50% dels seus membres siguin de Madrid, que és el que tenim ara. El Consell Ciutadà Estatal actual té més d'un 50% de gent de Madrid, i això és una excessiva concentració de pes en Madrid. I crec que per tant és lògic que comencem a pensar en que la circumscripció per a escollir el Consell Ciutadà Estatal ha de ser autonòmica i no estatal. És a dir, que si en relació al percentatge d'escrits al País Valencià li toca tindre 4 o 5 membres en el Consell Ciutadà Estatal, doncs que els inscrits del País Valencià escollissin aquests 4 o 5 membres per a ser la seva veu en el Consell Ciutadà Estatal. I un poc aquesta és la perspectiva de la federalització que duia, i ara crec que l'interessant seria un poc escoltar-vos a vosaltres i per a que ens discutiu i ens problematitzeu i ens diu lo intel·ligent o lo estúpid que és el que hem estat dient i que aportem tots cadascú a la nostra perspectiva, perquè si hem de centralitzar i hem d'empoderar-nos, pues comencem des d'ací. No? Bé, ens queda poc de temps, entrem més en Podemos, però us obrim un torn de paraula per als assistents i aneu alçant la mà. El micròfon no el podem arrimar, òbviament, heu d'utilitzar la vostra pròpia veu. Jo crec que els diafragmes estan preparats, no? Si no s'alceu i veniu alçant el micròfon. Hola, bona vesprada a tots. Bé, jo volia un poc agarrar les paraules, el fil del que ha dit Mireia, perquè jo i les persones, també com estava dient Ferran, que tenim sempre al voltant, en les que ens aporten les idees i el que pensem que volem que siga Podem, molta gent hem parlat de justícia. Volem un Podem que faça justícia, perquè venim del 15M, perquè venim de molta indignació, i perquè venim d'experiències tots viscudes que ens han fet dir fins ací. Jo m'involucre, jo vull que estar ahí i jo no vull que les pròximes generacions passen per el que ens ha passat a nosaltres. Jo quan estava escoltant a Mireia, quan estava escoltant de què hem de fer per a que aquests bancs tornin els diners, em venia a la ment el Partit Popular, els 20 anys de desfeta lingüística, em venia a la ment com el Partit Popular, que va començar en el que avui és el seu resultat, en Eduardo Zaplana, em venia a la ment que el seu cap de premsa, el que li portava tota la premsa i tota la comunicació, la Generalitat, el senyor Pedro García, està imputat per corrupció i per lladre, i jo vull justícia i que acabi en la presó. Però és que qui el va substituir com a president de la Generalitat, el senyor José Luis Olivas, va ser el president de Bancaixa. I avui ni existís Bancaixa ni existís Canal 9. Per això volem un Podem que faci justícia en els diners, en la llengua, en la feminització. Volem justícia. I per a fer justícia se necessiten tribunals i mitjans i denúncies i demandes i lluita. I com dia Ferran, en aquests moments, per el que m'ha tocat a mi viure,
La gent que a mi em rodeja demana justícia. Participar junto a las compañeras y compañeras, porque nosotros nunca estamos presentes en vuestros pensamientos. Hoy hemos subido 3 pisos de un ascensor que no iba, que normalmente no van, y ese día era que no iba. Pero hay muchos ascensores que no van, hay muchas entradas que no son accesibles. Hay muchos locales que no son accesibles y seguimos haciendo estas reuniones, estas conferencias sin tener esa perspectiva de la diversidad funcional. Yo cada día estoy además convencido que a través de las mujeres, a través de la feminización de la política y sobre todo la palabra que descubrí en Podemos, que es sororidad, esa palabra a la que me gustaría poder acceder, quiero que vosotras penséis que el 5% de las personas de la comunidad valenciana o del país son mujeres con vuestros problemas, pero también con los míos. Ayudarlas. Bueno, yo creo que todos y todas habéis estado de acuerdo en que hay que feminizar el Podemos. ¿Habéis pensado cómo vais a dar voz a las feministas que hay en Podemos? ¿Cómo vamos a poder organizar desde las mujeres de Podemos esa feminización? ¿Nos vais a dar voz como hasta ahora no ha pasado? Sobre eso. Hola, buenas. Para mí Podemos era una diferencia entre los demás partidos. Es lo que nos habéis vendido desde arriba y desde todos los sitios, pero me he dado cuenta después de 3 años que sois como cualquier otro partido. Por desgracia, yo pertenezco a él. Y me gustaría que si realmente pensáis en las bases, que no lo digáis tanto y que actuéis más. Que las bases somos las que os estamos haciendo el trabajo sucio de salir a la calle, intentar empoderar a la gente, vender algo que sabemos que no es real, porque no lo es. No hay nada participativo, no hay nada organizativo. Y es vergonzoso que yo tenga que salir a la calle porque los de arriba me dicen
que baje a la calle y busque gente para que luego les voten. Y eso es vergonzoso, de verdad. O sea, no sé, espero que esto que estáis diciendo ahora lo he escuchado hace 3 años y espero dentro de 3 años no volverlo a escuchar. O sea, por favor, ya que tenéis el poder, vosotros a lo mejor no, pero venís de arriba, porque yo no vengo de arriba, yo vengo de abajo. Soy la que os hago el trabajo duro a muchos de vosotros, ¿vale? Espero que, no sé, que utilicéis Podemos como esa herramienta que nos habéis vendido, ¿vale? Gracias. La pregunta es muy fácil. M'agradaria saber la, suposo que, no sé si la pregunta és meua o és la té molta gent en dubte, saber la, la opinió que teniu sobre els documents que han eixit, els manifestos que han eixit, no sé si eixi la pregunta antes, disculpe perquè acaba d'arribar, no molt faciletat, la opinió que teniu sobre el de recuperar la il·lusió i sobre el manifest que diré anterior, és molt fàcil, eh? I així no parlem de lo que ens interessa, gràcies. I és una pregunta perquè contesteu vosaltres, que creu que serà. Bé, doncs ens anem a passar el micròfon als companys. I jo en primer lloc demanar disculpes a Ramon per el tema de l'ascensor. Durant 2 setmanes esperant una peça que mai aplega. I són molts els usuaris d'aquest centre cultural que no poden accedir ni a la biblioteca, ni al saló de baix que tenim a Cidar, ni a les passades, com ens han trobat companys que no han pogut, que no han pogut accedir i sincerament a mi me dol molt. Demano disculpes. Quin de tots entonces, s'atreveixen a contestar els dubtes i els queixes, però no els queixes també que n'hi ha que tindre en compte i veure com se poden canviar. Yo creo que hay una cuestión que tiene que ver con esa diferencia entre arriba y abajo, que es muy interesante. Siempre que estoy, me acuerdo de una pintada que tenemos en ICM que decía no somos ni de izquierda ni de derecha, somos los de abajo y vamos a por los de arriba. Y creo que eso es algo que además estaba en la misma génesis de Podemos, cuando, bueno, a raíz de una mala interpretación de algo que creo que había dicho Enrique Meijo, que también vaya referente, se convirtió en el lema nuestro, ¿no? Y tenía que ver con la, que el miedo tenía que cambiar de bando. Una cuestión que creo que es básica, ¿no? Entonces, yo soy secretario general de Podemos en la ciudad de Valencia, pero no me siento en nada de arriba. Yo creo que aquí hay muchos secretarios generales municipales. Yo estoy exactamente al mismo nivel que ellos. Cuando digo exactamente, estoy diciendo exactamente. Tenemos exactamente los mismos 0 recursos, tenemos exactamente la misma incapacidad para comunicarnos con nuestro censo, tenemos exactamente la misma incapacidad para poder estar trabajando con nuestra gente, con la dificultad añadida de que la mayoría de municipios en el mismo círculo y en el nivel 16. Y eso hace que las cosas sean muy difíciles. Con la dificultad añadida de que municipios hay a lo mejor 200 o 300 inscritos y en el 9.000. Y eso es algo que durante mucho tiempo, prácticamente desde los pocos meses en los que los empezamos a ejercer ese cargo interno, en el que empecé a ejercerlo yo, me generó una frustración increíble. Porque toda la potencialidad de ese proyecto político que estaba abierto a construir desde abajo, ha carecido de herramientas para poder desarrollarse. Claro, eso estaba en el código de aquello que votamos, que yo lo voté. No sé si con el absoluto conocimiento de causa, pero sí con alguno, de que íbamos a ser maquinaria de guerra electoral. Y entendíamos, bueno, hay un ciclo largo, toca concentrar el poder, esa concentración de poder sabemos que a nosotros nos va a pasar completamente por encima, que vamos a ser irrelevantes durante tiempo, pero ahora no se trata de ser eficientes, que es una cosa muy bonita, porque ser eficiente significa coger todo lo que es valioso y hacerlo funcionar al mejor rendimiento de cada uno de ellos, sino ser efectivo, es decir, fuerza bruta. Pero ese tiempo ya ha pasado. Ese tiempo ya ha pasado y muchos seguimos igual. Yo estoy por hacer una interpretación caritativa de todo esto.
Con esto quiero decir que entiendo que los procesos de cambio son difíciles. Y fue un partido que nació vertical, porque tenía que dar respuestas de liderazgo militar para obtener los resultados y ganar unas posiciones, no se convierte de repente en la Arcadia Democrática o arte de magia, ¿no? Pero sí que tengo claro que en esto, no sé el resto, pero creo que sí, prácticamente todos los que estamos aquí, no hay muchos argumentos para decir que estamos ni un peldaño por encima, ni con una capacidad mayor para estar decidiendo o construyendo nada. Creo que sí que es cierto, acumulamos mucha frustración, acumulamos seguramente muchos sinsabores. Creo que lo que ha expresado Mireia es una de las claves de esa discontinuidad entre lo que nos gustaría y lo que realmente ha sido, pero creo que también, ya digo, esa interpretación cualitativa, lo que nos tiene que llegar a ver es que, y ahí sí que no puedo estar de acuerdo con la dureza, pero sí que estoy de acuerdo con el contenido, con la dureza. No estoy de acuerdo con la dureza a la hora de presentar eso que ya no podemos ser, o eso que no somos, o eso que tiene que ver con el engaño. No puedo estar de acuerdo porque yo sigo viendo las condiciones materiales para construirlo. Es decir, no puedo estar de acuerdo fundamentalmente porque sigo viendo que existe la posibilidad de hacer que esto no pierda el rumbo de estar en ese otro espacio. Es decir, no puedo estar de acuerdo porque no lo doy por perdido. Y en el momento en el que lo doy, claro, entonces, a eso es a lo que me refería. Yo creo que estamos en un momento de crisis. En un momento de crisis, palabra vieja, lo decía Hipócrates, ¿no? El momento de crisis es el momento en el que el enfermo o bien se sana o bien muere. Nuestro momento de crisis es justamente ahora y en estos procesos que empiezan para decidir si somos un partido convencional o esa otra cosa. Y es ahí donde nos apostamos realmente. Quiero decir, ha pasado como un paréntesis. Un paréntesis que todos aceptamos bajo la fórmula clara que podemos y que tenía que ver con lanzarnos adelante para ocupar esa centralidad electoral y pelear por esas posiciones. Pasado eso, creo que lo que nos corresponde es estar... Perdón. No, es que era para compensar a Ferran, que había dicho que... No. Has hablado más que yo, ¿eh? Vale, yo... La primera la acompaña. Yo suscribo las palabras de Jaime, pero de un piso, porque es que tenemos este plan web que el secretario de Pobres Menús no tenía ni web. Som els de abans, vull dir, jo soc... Ah, bueno. Però teniu el domini. Se l'heu comprat, se l'heu pagat. O... Vale. Dices, jo sóc el de baix també, vull dir, tinc els mateixos problemes que tens tu i m'han dit també, i ho he dit moltíssimes voltes, som els que hicim al carrer, els que ens barallem, els que posem diners de la butxaca per a penjar els nostres cartells, jo sóc com tu. Possiblement, jo crec que la diferència és que hem volgut donar el pas per a dir, volem canviar aquesta situació, però som els de baix. Tampoc tenim aspiració a ser els de dalt, volem continuar sent els de baix, però organitzar d'una altra forma, pensem que podem tindre un altre poder. Un altre Podem on els territoris, on els municipis tinguin més presència per a corregir totes aquestes coses. Sí, i això ho sabem. Ho sabem que cada volta és pitjor, ho sabem que cada volta... Però què fem? Tenim que continuar lluitant i intentar canviar. I per això estem així, perquè volem canviar. Però jo vinc d'un municipi igual com tu i tinc els mateixos problemes i això ha afegit el que comentava Jaime, que no tinc la possibilitat de pagar els inscrits, que no tenim respecte dels documents que contesten un company o companya. La pregunta difícil, no era tan fàcil. Passa palabra. I del tema de què hem pensat. Jo no sé què, no he decidit què fer. No sé què fer. El que sí que estic dispost és a fer el que faci falta per a fer-ho. Si saps com fer-ho, amb l'idea que vingues i que digues com anem a fer-ho. Jo crec que l'actitud que nosaltres no representem més que cadascú a nosaltres mateixos, i el que fa falta és, si saps alguna forma de fer-ho, fem-ho. Jo estic...
jo estic dispost a fer... Jo estic dispost a deixar-ho. Sumem-ho. Bueno, jo volia contestar-te a tu també que dir-te que també em sent molt identificada en el que tu dius. Jo estic, sí, estic a l'òrgan municipal de Castelló de la Plana, és de Veres, però bueno, nosaltres en cap moment hem tractat de distanciar molt de les bases. De fet, una de les coses que hem intentat fer sempre és crear espais de debat, convocar pues, assemblees, debats per pluja d'idees, per a reflexionar en grup. Clar, que la frustració que tenim és que això es queda ahí. Això es queda ahí perquè tenim una estructura, jo crec que ve de molt de dalt, però la imminent que tenim és una estructura autonòmica que tampoc ens dona prou a participar ara mateixa. Estem molt indignats, jo estic molt indignada. L'altre dia vam fer un acte com el d'avui a Borriana i un company nostre va exposar pues, el que entenia ell com havia de ser l'estructura interna del nostre partit, a banda dels federalismes, que es va parlar molt d'això, va parlar molt de com obrir espais de debat a la interna, com connectar-nos entre nosaltres i una sèrie d'idees fantàstiques que no s'han de quedar en ixa trobada de Borriana, com les d'avui no s'han de quedar així. Nosaltres ara jo crec que tenim uns mesos ara vinents molt intensos. Tenim una assemblea ciutadana estatal, tindrem després, esperem, una assemblea ciutadana autonòmica i jo crec que precisament ara és el moment en aquestes trobades, com tu has fet, tindre, exposar els problemes i crec que, al igual que la sororitat a l'hora de feminitzar la política és clau, no? En comú, contar els nostres problemes i trobar solucions i actuar en grup, en el tema de la participació en aquest partit i de lluitar contra aquesta verticalitat que existeix ara, pues evidentment espais com aquest són clau, que s'obrin aquests espais, que traiem bones idees i que anem operacionalitzant-les per a poder, a lo millor de cara a un futur pròxim, doncs, presentar-les i que s'apliquen. Jo vull ser optimista perquè si no, no estaria així. I tinc ganes de treballar i tinc ganes de fer-ho per suposat, independentment de quina etiqueta tinga, si tinc l'etiqueta de responsable de participació al meu municipi o tinc l'etiqueta de... Perquè damunt això, jo soc responsable de participació al meu municipi i encara estic esperant que me diguin què tinc que fer com a responsable de participació al meu municipi. Encara estic esperant. O sigui, i compartisc amb tu aquesta indignació, clar. Sí. Bueno, jo volia contestar a la companya que parlava de feminismes. Jo no estic d'acord, que és que no ens deixen participar, és que no estic gens d'acord. Pense que hi ha un cercle de feminismes que està molt bé, que està funcionant, que està fent mogolló de coses interessants, que es maneja pel territori des del primer dia que va néixer i a més, t'ho dic enseguida, però t'ho dic que no estic d'acord, t'ho dic amb tota la sororitat i el carinyo. Espera, deixa'm que acabi i veuràs què vull dir. I a més, hi ha un cercle estatal de feminismes que és potentíssim, probablement de les coses més interessants que està fent-se en feminisme de manera institucional ara mateix és en poder. Hi ha dones potentíssimes, hi ha molt de moviment, hi ha moltíssima reflexió i, per tant, el que vol participa. L'altra cosa que a lo millor pense jo que sí que necessitem és veure de quina manera articulem perquè aquesta forma de pensar les coses i de fer les coses feminista d'alguna manera es vaig estenent com si era una taca d'oli en tots els cercles, en tots els òrgans diguem, de coordinació institucional dins del partit. I això jo penso que és un procés d'anys. En una societat masclista que vivim és molt difícil canviar les tendències i jo penso que qualsevol organització reprodueix les formes socials que viuen i que sobreviuen en l'entorn. I per tant és normal que el dia a dia vivim situacions de masclisme i vivim situacions de dir com és que nosaltres volem fer les coses d'una manera i no estem podent i no estem arribant, però no és que no ens estem deixant, és que és molt complicat posar-ho en pràctica, no? Gracias.
però jo veig que les oportunitats s'estan creant, que l'entorn és cert, que la qüestió és que es creen en una situació com esta, no? Que em dic, anem a massa mare i anem a parlar, anem en paritat, anem a triar els temes, anem a compartir en condicions d'igualtat, que per cert jo estic superencantada, no? I crec que inclús trobem una certa coherència en els plantejaments que fa cada un, i això d'alguna manera és començar a fer un projecte més feminitzat, no? I sobretot, més que feminitzar, feminista. No tinguem por de dir, és que el que necessitem és generar projectes feministes, no? Jo penso que en això estem d'acord. I la primera cosa és pensar que no ens deixen com que no, és que hem d'agafar l'espai i hem d'ocupar espais. I jo ho dic perquè estem vivint una situació, jo ho veig com a membre del Consell Ciutadà de València. Clar, València, evidentment, és una ciutat de 800.000 habitants, i tenim molta gent, i tenim moltes situacions, i tenim moltes problemàtiques a les quals fer front, que d'alguna manera també hauríem d'intentar resoldre molts problemes, perquè d'alguna manera després hi ha moltes localitats que es miren en el que passa a València, serveix de manera un poquet inevitable com a referència per una raó molt senzilla, no perquè hi ha gent que valga més, sinó perquè hi ha molta més gent i per tant es donen moltes més respostes i variades, no? I jo veig, per exemple, que en el tema de les dones, en el tema feminista, pues, és un problema de necessitat d'ocupar espai, és a dir, de crear les situacions. Ho hem de fer les dones, pues, ho fem les dones. I en situacions en les quals estem treballant en un cercle o en un Consell Ciutadà Municipal o inclús en una regidoria o un equip de treball en el voltant d'una regidoria, és el moment de dir, no, això es fa amb paritat. I es fa amb unes normes determinades i es fa amb una mirada determinada, o no anem a participar o anem a debatre en el cercle, però això que passa en cada lloc, cada dia, que tenim que enfrontar-se a situacions que no són acceptables per a les dones, pense que sí, que la manera de solucionar-les també és dur-les al cercle, anar, parlar en el cercle, explicar el que està passant, buscar solucions i d'aquesta manera anar generant d'alguna manera formes de relació que siguin acceptades per tot el món com quotidianes, saps el que vull dir-te? Esa és la meva opinió, és a dir, que penso que queda molt per caminar, però que no és negatiu, que ho hem de fer nosaltres. I volia comentar una cosa dels documents, i no, obrim el cert ja, no? Perquè així tot el món, no? Pues jo personalment venia xerrant en el cotxe de que això és, a veure, jo penso com... Jo, com a membre del Consell Ciutadà Municipal de València, penso que un Consell Ciutadà no es pot i no deu manifestar-se contra cap dels manifestos, sinó que això rula i la gent es llegeix, es analitza i, si vol, el signa. I no signem a favor d'una persona o d'un líder o d'una líder, sinó que signem els manifestos perquè compartim les idees que aquests manifestos estan reflectint. Dic jo, perquè jo he signat dos ja. Val? I si passen més per ahí i estic d'acord, es pense signar. I jo no vaig a dir jo soy paulista, soy errejonista, totes aquestes coses. És que a mi, de veritat, és que no, perquè a més ja hem parlat de quina és la situació que estem vivint en el territori i sembla que estem tots molt d'acord que el que s'està gestant en Madrid no és exactament el que necessitem per al nostre territori. Per tant, una cosa diferent són els manifestos. No? Que jo penso que és molt personal, però molt de debatre també amb els companys i les companyes del cercle i tal, debatre, manifestar i després cada un pren la decisió de dir-ho. És la meva opinió. Pues jo començo pel final, començo pel tema este dels manifestos i o sea, posar un poquet en perspectiva perquè no sé si tot el món sap de què és... Sí? Tots? Vale. Bueno, en qualsevol cas, el tema és que hi ha iniciat dos manifestos. Un signat, diguem-ne, provinent des del sector que està més orgànicament vinculat a anticapitalistes i un altre que, bueno, que ja ha signat Íñigo Errejón i que han signat altres càrrecs rellevants institucional, en l'àmbit institucional i del partit. I suposa que n'hi signat més. O sigui, crec que quan ens preguntem a favor de quin manifest estem, bueno, i quin manifest està a favor de nosaltres, no? Preguntem-nos-ho també des d'ahir. Quin és el manifest o quines són les idees que estan posant-nos a nosaltres en primera instància, que estan posant a la gent, a les activistes que s'han deixat la pell pel projecte, les està posant en primer plan. Crec que ens hem de preguntar això.
Jo encara no he signat cap dels dos manifestos, però ho estava pensant avui, ho estava meditant avui, crec que vaig a fer el que ha fet ja diverses persones, entre altres Sillán, per exemple, o que ha fet Jorge Moruno, o que ha fet altra gent, que és signar els dos. Jo crec que vaig optar per això, crec que optaré per signar els dos, perquè crec que els dos reflecteixen el que per a mi és important, i és tindre un procés el més democràtic possible, tindre un procés el més participatiu possible i sobretot que no es faça de pressa i corrents, que es pugui ampliar el cens de participants, que tots tinguem veu, que es decidís, que es parli, que hi hagi un debat divers, però de veritat. No sé, jo crec que això ho reflecteix en els dos manifestos i a mi això és el que m'interessa. O sigui, m'interessa que tinguem el que no vam tindre l'altra vegada perquè ens corria tot molta pressa i crec que ara ho hem de tindre, que hem de tindre un debat d'idees i crec que hem de començar a que cadascú de nosaltres pensem, a que no ens ho donem tot fet. Crec que hem de començar a pensar cadascú i a fer cadascú de nosaltres en el nostre àmbit. Després, respecte a la companya que parlava del partit i que deia que Podem s'està convertint en qualsevol altre partit. No, no, és pitjor. Ojalà tinguem el nivell d'organització d'un partit, però no. En molts sentits encara estem en un nivell d'inorganicitat, de desordre, molt gran. Encara crec que ens queda molt, molt, molt per construir i molt, molt, molt per avançar. I en aquest sentit ni som un partit ni deixem de fer-ho. Senzillament està la cosa com que el primer Vistalegre va deixar moltes coses en stand-by, parades, i crec que s'han quedat ahí, crec que s'han quedat en un grau d'indefinició molt gran. O sigui, no sabem exactament quina és la funció d'un cercle, o què és exactament el que ha de fer un Consell Ciutadà Municipal, o quines atribucions tenen, o en quins recursos compten i en quins no. No és que se'ns hagi, diguem-ne, exclòs perquè s'ha abusat de la posició de poder des de dalt. Crec que senzillament moltes coses senzillament no s'han definit, no s'ha tractat de concretar quines eren les competències i què és el que podia fer i el que no podia fer cadascú. I això ha donat origen a molts problemes. Tenim molts municipis on els cercles i els CCM estan enfrontats o comencen a haver decisions de cercles i a crear-se mogolló de cercles. No ho sé, i en aquest sentit crec que hem de començar a aprendre de les experiències que sí que han funcionat. Per exemple, el Consell Ciutadà Municipal d'Elx és un consell que funciona superbé. Pues crec que hem d'anar a Elx i aprendre de lo que ha fet el Consell Ciutadà Municipal d'Elx. No ho sé, ho desconec, però sé que funciona bastant. Sé que funciona bastant bé, que la coordinació entre cercles i el Consell Ciutadà Municipal és bastant... No, vale, m'estan dient que no, que és Alcoi el que van dividir la meitat. En ells, que jo sàpiga, no. Vale. Que, per exemple, aprenguem dels cercles que funcionen, el cercle justament de discapacitat i el cercle de feminismes i LGTBI, per mi són els dos cercles que millor funcionen en el País Valencià. Ostres, anem a veure què estan fent bé. Anem a veure per què això funciona. Crec que més que esperar que ens vinga una solució de dalt, anem a veure què és el que està funcionant bé per baix, anem a posar-ho en primer plano i anem a tractar de replicar-ho. I després, l'últim, la feminització. Jo crec que com a home he de tindre molt de compte en no caure ni en actituds masclistes, però tampoc en actituds paternalistes. Com si jo fos aquí per a donar-vos veu a les dones. Jo no soc ningú per a donar-vos veu de res. I en aquest sentit crec que el que hem de fer els homes en l'organització és tractar d'aprendre, bàsicament. I crec que moltes vegades les nostres companyes ens donen una lliçó en aquest sentit. Moltes vegades en reunions en les que jo participe hi ha companyes que diuen no acabarem els torns de paraula, no elevem el to de veu, no crispem, tractem d'arribar a acords, cuidem-nos entre totes. I jo crec que, no vaig explicar-vos a vosaltres a les dones com s'ha de feminitzar l'organització, però el que vaig dir és, feminitzeu-la i aprendrem de lo que puc. Clar, per suposat, jo dins, clar. I ja està, això és tot.
com has dit que som un partit nou, en vez de fer les coses mal, per què no les fem bé? Per què no fem més pressupostos participatius? En vez de fer un pressupost mal, demanes explicacions si no te les donen, no sé, han dimitit X persones i en vez de correr la llista no, a dir, o en una saladera, o ara en copes, o sea, després de les copes que venen. És que som novens, tots som novens en esta vida. Jo a la meva edat n'hi ha coses que encara no he fet i no sé fer-les, però no sé, n'hi ha coses que cauen per el seu propi pes. Si tens que fer alguna cosa, fes-ho bé, per fer-ho mal, no ho facis. Ja no tenim temps, però mira. Jo estic en la UAP, pues, Dani d'Albalat, estic en la meva companya de Begoña, però jo veig un punt més allà. Vosaltres diu que sou com uns nosaltres, no? Que veig que ara podem fer, però no ve bé, o estic molt a més bé. L'Albalat està mencionat, l'Espantat, el Vino de l'Espat, i el que jo penso, si estem parlant així de com seria el poder perfecte, no? I com anirien. Però ningú ha dit la paraula Montiel, no? Des de dos hores que és un porto massiu. I sí que ha fet coses roïns, no? Però igual de que ha fet ell les coses pel seu grup, el seu fan, l'heu fet també pues, vosaltres perquè no l'heu denunciat. Esteu així, diguem-ne, el poder perfecte, però el poder roïn, ningú alça la veu en contra del poder roïn. Nosaltres sí que tenim veu, nosaltres no. Nosaltres som secretaris generals i gent de poder xicotet que s'estem organitzant per tindre veu i veiem que el Consell Local Autonòmic, que el valencià, no sé, sabe el que passa i ningú denuncia. Però s'ha denunciat per tots i tots, no? Toni, Fermat, no? I per què més. Ah, no, que no hi ha de Consell Local, no dic per què ve el que estava allí, sinó anar. Però hi ha molta gent que esteu allí, que sí que teniu veu, teniu força, i no denuncieu res. Llavors, teniu que fer el mateix delicte. El senyor Montiel i l'altre de totes les seues partides, que sabeu què partides són, i tots que són callats, teniu que ser la gent de base, la gent del poble xicotet, de que s'organitzem en una associació i demanem veu. Ara, com sabeu que estem agarrant força, doncs hi ha dos d'esquerra, no? La PIP i l'UV, que no sé si era l'altre, de fer un foc. Sí que esteu també, vosaltres que ha deixit a parlar en el mercat, en el poble, de que sí que se vol fer un poder de treball per parlar i tal, però això és un flac que tenia jo de fa dos anys i mig, estem parlant del mateix, d'un poder de treball català, perquè era fer vertical, si no era vertical, era un poder de treball català. S'ha fet vertical per el bon de silenci, per les males pràctiques, que han fet el poder vertical i per el silenci que ha hagut tingut. Bueno, ja era minut. Tractaré de ser superràpid. O sigui, Podem es va fer de baix cap a dalt? No. Podem es va fer de dalt cap a baix. I molt de dalt cap a baix, a més. Es va fer per part d'un grup de companyes i companys que eren, o sigui, molt, un grup de companys i companyes que van tenir una gran capacitat d'audàcia, una gran valentia en engegar aquest projecte, però que era un grup reduït de gent que estava localitzat en Madrid, que tenia algunes figures públiques com Juan Carlos Monedero, com Pablo Iglesias... Sí. Jo el que dic és com neix Podem, que és una organització estatal. Aleshores, neix d'una manera molt concentrada. I jo crec que del que es tracta ara és justament de com ho desconcentrem. De com algo que ha nascut molt concentrat es desconcentra. I crec que això és el debat de com se fa. El poder perfecte. Jo no crec que hagin vingut a esposar-me la idea del poder perfecte, perquè crec que no. Sí, ho sé, però crec que jo no tinc una fórmula màgica que me pugui treure de la butxaca i dir, este és el poder perfecte. Jo no ho sé.
Clar, el, no, no, jo no, tampoc crec que el Podem de fa 2 anys i mig fora perfecte. O sigui, crec que està del tot perfecte fa 2 anys i mig. Crec que hem adoptat un model que ens ha permès arribar fins ací i ara tornem al punt d'inici, al punt de tenim que pensar que ja com fem des de Podem una ferramenta útil, eficaç i guanyadora. I després, respecte a les crítiques i que crec que poden tindre posicions, o sigui, que poden haver hagut, o sigui, crec que poden tindre posicions internament molt diferents i criteris molt diferents i opinions molt diferents. I jo les tinc, o sigui, jo no sempre estic d'acord. Moltes vegades dissentisc de com se fan les coses. I no estic d'acord. Ara bé, també, i com a càrrec del partit i com a càrrec institucional, també he de pensar la manera en què se vincula això. I no sempre és la de eixir i dir, fer una crítica feroç. No sempre és la manera més eficaç de canviar les coses. Crec que la millor manera de millorar Podem no sempre és la de, diguem-ne, cridar i dir penal tot el que se fa mal, que s'ha de fer. O sigui, jo no dic que no hagi de crítica, crec que ha d'haver crítica, però crec que en el moment en què estem ara, lo important és com construïm i com parlem entre tots. Clar, estic d'acord en que callant no se construeix, però hem de parlar per a veure com construïm algo millor que com ho hem fet fins ara. I no estic parlant només d'una crítica externa, fora de mi. Jo assumisc que forme part d'un òrgan que és el Consell Ciutadà i que aquest Consell Ciutadà no funciona bé. I això és una realitat que està damunt la taula i, per tant, tinc part de responsabilitat en això i no m'he d'atendre a mi. El que dic és que per a solucionar això no ho vaig a solucionar jo. No vaig a vindre a dir quina és la solució a això. El que tindré que fer és parlar amb els meus companys i amb les meves companyes, parejar-me el territori, parlar i des d'ahir començar a construir i començar a tractar d'albirar com traçar una organització millor i preparar-la per al nou cicle que ve, que és un cicle llarg, dur i en el qual ens hem de fixar l'objectiu de guanyar. I una altra cosa, jo tinc el càrrec de senador i del Consell Ciutadà i estic en el Consell Ciutadà Valencià, d'acord? Però en sèrio que tractar a les persones que estem així d'elit o no sé què, no té sentit. Jo havia demanat 30 segons, però com sé que la companya volia dir algo, li dono els meus 28 segons que no. Solamente deciros una cosa, a ver, la gente que llegó inicialmente, que vino a Podemos, que llegó con ese corazón abierto, con esa ilusión, con esas formas de que esto iba a ser diferente, de que nosotros íbamos a marcar la diferencia en cuanto a espíritu, esa puerta que es la que movió a todos esos millones de personas, eso pasa por tener una credibilidad. Esa credibilidad la defendemos todos. Cada uno en su sitio, unos como concejales, otros con cargos orgánicos, otros desde el pueblo que va a la asamblea. Entonces, a ver, eso es lo que hizo una fuerza de Podemos. Y la credibilidad no la debemos de perder nunca. La credibilidad es un valor añadido que va con cada uno de nosotros. Y cuando digo credibilidad, digo dignidad. Y digo respeto, y digo todos esos valores. Eso es lo que hizo de este partido o de esta gente que salió a defender porque era lo que marcaba la diferencia. Entonces, a ver, cada uno desde nuestro sitio, desde el que nos haya tocado estar, me da igual que uno esté como diputado, como consejero, como tal, debemos de defender eso, estemos donde estemos. Y lo que no podemos ser nunca es cómplices con el delito. Cuando haya un delito, porque por eso tuvimos esa fuerza, porque fuimos a denunciar a todo el mundo lo que no nos gustaba, lo que no nos gustaba de lo que estábamos haciendo. Entonces, lo que no podemos hacer, ninguno de nosotros, estemos donde estemos, es ser cómplices con
Cada uno tendrá su razón por la cual ha sido cómplice con ese delito. Uno tendrá pues sus miedos y cada uno tiene sus miedos. Pero evidentemente tenemos que tener esa fortaleza para denunciar, porque esa es la fuerza inicial que recogió todos esos millones de gente. Si no lo hacemos así, señores, engañaremos a cuatro, porque luego al final cada uno cuando llegas aquí dices, lo que me encuentro, más de lo mismo, coge la puerta y me voy. Y así lo único que haremos será ir perdiendo gente, se irá la gente y nos quedará, y se quedarán cuatro. Porque evidentemente lo que nos trajo aquí era la credibilidad y esos valores. Entonces, que cada uno lo defienda desde su sitio como pueda. Bé, moltes gràcies. Jo des d'ací agrair a tota la gent que s'ha desplaçat avui des de molts rincons de tot el país per estar ací amb vosaltres, i vos convidaria de més cercles de la comarca i els que no sou de la comarca a obrir espais de debat com el que avui hem tingut, i la gent que no ha pogut tindre l'oportunitat de parlar avui que la tinga en altres espais, en altres pobles, bé sigui en aquesta comarca o en una altra. Gràcies. Que es viernes, vamos a tomar algo por ahí, ¿no?